wop shoo, be do be do wop a do wop a do wop shoo, be do be do wop a do wop a do wop shoo, be do be do wop a do wop a do wop shoo, be do be do. She give me catch anem a seguir així, en la nostra bodegueta Casa dels Mundina de Vila-real i bé, una convidada d'excepció, una convidada de luxe que tenim avui així de visita a la ciutat de Vila-real, a la consellera de Sanitat, Carmen Montón. Carmen, què tal? Muy buenos días. Hola, buenos días. Bueno, otra vez aquí, nos vemos en la bodeguilla de fiestas. Un año más, sí. Bueno, un año más y ya han pasado tres años de legislatura, como que no quiere la cosa. ¿Cómo podemos definir actualmente la sanidad en la Comunidad Valenciana y concretamente en nuestra provincia, la de Castellón? Yo creo que la sanidad pública es más fuerte que cuando empezó la legislatura en 2015, y además no solamente se ha hecho una inversión muy importante en ese plan de dignificación para mejorar infraestructuras y también tecnologías, sino que estamos haciendo una apuesta por el empleo de calidad con esas ofertas públicas de empleo que se están presentando. Pero si tengo que elegir algo, yo creo que lo más importante es la recuperación de derechos, no solamente la atención universal, sino las ayudas al copago, que van a terminar este 2018 ya con 2 millones de beneficiados con esas ayudas al copago. Mira, por ejemplo, desde el 1 de mayo que se han puesto en marcha las ayudas al copago a las personas desempleadas, ya son 5.000 personas las que en la provincia de Castellón se están beneficiando. Así que bueno, es una recuperación de derechos, de apuesta por la equidad y que no haya freno económico para poder seguir los tratamientos. Aquí en nuestro hospital, en el Hospital La Plana de Vila-real, ha podido hacer muchas visitas. No sé si podrá visitarlo muy pronto para anunciar alguna novedad. Bueno, las novedades es que poco a poco se van sucediendo. Son 5,5 millones de euros de inversión en esta legislatura, que es un número muy distante de lo que al principio en otras legislaturas se podía destinar, así que se ha hecho una inyección económica importante para mejorar esas infraestructuras y tecnologías, esa renovación del mobiliario, por ejemplo, de las habitaciones, o ese neumólogo que ya tenemos más, para reforzar la cartera de servicios que se presta en el propio departamento. Así que, bueno, es una inversión y un esfuerzo presupuestario que yo creo que tiene el fin último de mejorar la salud de la población de este departamento. Satisfecha, entonces, por eso, bueno, y también por, bueno, el Hospital Provincial de Castellón, también satisfecha. Siempre hay que estar un punto insatisfecha, porque hay que querer mejorar y querer hacer más y ser consciente de que cuando estás solucionando un problema, te quedan dos más por solucionar. Pero bueno, yo creo que sí que hay que reconocer que la sanidad pública valenciana es más fuerte, que se ha hecho una apuesta en inversión muy importante y que desde luego hay voluntad política de sacarla hacia adelante y de defender la salud como derecho, que es al final con lo que me quiero quedar del balance de estos tres años. Muy bien, y en cuanto, por ejemplo, las listas de espera, que siempre la gente habla que a lo mejor para hacerse una prueba o lo que sea, pues tiene que tardar X tiempo, actualmente en la Comunidad Valenciana, ¿cómo bueno, están las listas? Es el mismo ejemplo, ¿no? Que siempre hay que ir mejorando, pero tener ese punto de insatisfacción. Se ha mejorado la lista de espera quirúrgica respecto al 2015, que nos la encontramos con 120 días de demora. Y no solamente con eso, sino que había una bolsa oculta de más de 10.000 pacientes, de 3,5 millones de días de demora oculta, y ahora se dice la verdad, se cuenta sin trampa ni cartón la demora que hay, pero además se ha reducido. En el último corte estábamos en 99 días, con lo cual pues se ve que hay una tendencia a la disminución. ¿Cómo? Pues poniendo nuevos contratos, operando las tardes y también los sábados, que sabes que es una novedad que se ha puesto en marcha también en esta provincia para intentar reducir esa lista de espera quirúrgica, y se están viendo ya los resultados. Un año clave nos espera el que nos queda por delante hasta las próximas elecciones. ¿Cómo espera encarar este año? Bueno, es el año de ir cerrando ya todos los proyectos. Yo creo que en este año que queda la recuperación de derechos está ahí, está fijada, hay que seguir trabajando en esas ayudas al copago que, como digo, van a terminar el año
favoreciendo a 2 millones de valencianos y valencianas, hay que seguir ultimando toda la inversión en infraestructuras, pues todas las mejoras, la compra de tecnología que está programada y por último hay que aprobar la ley de muerte digna para que podamos tener esos cuidados al final de la vida y poder morir sin dolor, en paz, el que quiera y sea posible en casa con sus seres queridos y ahí seguir apostando por la humanización. Yo creo que Castellón y el Hospital de la Plana es un ejemplo de humanización y todo lo que es la atención al parto pues es una referencia que estamos intentando emular y llevar al resto de departamentos. Así que bueno, ese es el año de ir cerrando los proyectos. Muy bien, mucho trabajo por delante, pero bueno, hoy puede hacer un KitKat, como bien decimos, y disfrutar un poquito de las fiestas de Villarreal, ¿no? Con los compañeros, a comer y a pasar el día aquí, ¿no? Sí, la verdad es que nos hemos escapado a mediodía y luego esta tarde seguiremos, pero este mediodía no nos lo queríamos perder. Muy bien, pues consellera, si quiere mandar un mensaje a toda la gente de Villarreal que nos está viendo, felicitarles las fiestas o lo que usted desee. Bueno, yo creo que es un día muy bonito, que es emocionante el poder participar en una fiesta que está en la calle y que desde luego es muy acogedora, que a la gente que somos de fuera, yo soy de Burjasot, pues nos tratan como uno más. Así que enhorabuena por estas fiestas y que lo paséis lo que queda muy bien. Muchísimas gracias, gracias también por estar aquí con nosotros en TV4 y a pasar un buen día con los compañeros. Muy bien, gracias. Gracias, consellera. Bé, amics, no se'n vagin, que de seguida tornem amb més convidats. Un porra farem, un porra farem, a la porta de ma casa i després ballarem. Un porra farem, un porra farem, cacau, citramuros i un poc d'aiguardent. I ja tenim a més convidats així en la nostra bodegueta de TV4. Ens acompanyen ara dos regidors de l'Ajuntament de Villarreal, Eduardo Pérez i Mònica Mañas. Què tal, les dos? Hola, doncs molt bé. Com esteu? Hola, bon dia, molt bé, molt bé. Sí, recta ja, bueno, Equador d'aquestes festes, ja encarant la recta final. No sé com les esteu vivint per ara, Mònica. Doncs per ara molt bé, molt intenses, intentant combinar les festes, els actes institucionals, el treball d'administració, que encara n'hi ha que seguir fent-lo i tratar de combinar-lo el millor possible en la família. Eduardo? Sí, doncs igual, és una setmana que quan estàs dins de l'Ajuntament és un poc estranya, perquè per un costat són festes, però quasi n'hi ha més feina que mai. Perquè, clar, també l'administració, com deia Mònica, no para, encara que també n'hi ha funcionaris que tenen dies lliures, però la resta segueix treballant i entonces sempre n'hi ha coses. Avui, per exemple, no sé quantes fulles he firmat ja. Claro, o sea, entonces no para, és una setmana un tan estranya. Però bueno, és el que toca i les festes n'hi ha que viure-les en tota la intensitat possible. Avui ha signat moltes fulles i el divendres vam inaugurar moltes exposicions, no? Perquè aquestes festes és el característic, és això. Efectivament, a més, exposicions de calat, que se diu, perquè en la Casa de Pueblo, en el Museu de la Ciutat, tenim una exposició sobre Pasqual Amorós. Pasqual Amorós, perquè tot el món mantenga, és el mestre de tots els escultors que després han hagut en este poble, des de José Ortells fins a Pere Gil, que després José Ortells va ser el mestre de Llorenç Poy. Per tant, tota la tradició escultòrica que hem tingut en el segle XX en Villarreal se deu a este artista, que, sin embargo, és prou desconegut per a la major part de la gent i que en aquesta exposició volem fer justícia i que la gent conega el que té, no sols en el poble, sinó que s'han portat obres que estan per la resta de la província i fins i tot fotos molt bones, grans, a gran tamany, d'obres que es van perdre durant la Guerra Civil, lamentablement. A més, hem fet una ruta que va des de la Casa de Polo per Sant Pasqual, l'Església Arxiprestal i el Crist de l'Hospital per a veure les obres que té allí in situ. Després, en la Casa de l'Oli tenim una exposició sobre fotografia de Japó dintre del que és el cicle imaginària que fa la UCI tots els anys per aquestes fetges i que Villarreal és una seu més. I després, en el convent de la ciutat, en el convent, en l'espai d'art, tenim una exposició que a mi em costa parlar d'ella sense emocionar-me. Pasqual Pérez Porcar va ser un dels genis que han eixit d'esta ciutat. Era un mestre mundial del que s'anomena la stop motion, el fet animació en plastilina,
per exemple, va fer curtmetratges que han estat en els Oscars, que han guanyat premis de curtmetratges dels millors del món, ha treballat en els millors estudis anglesos, per a la BBC... La veritat és que si la gent entra en YouTube i busca Pascual Pérez Porcar, veurà l'obra que n'hi ha allí i veurà realment que n'hi ha coses que les ha vistes i no saben que ho va fer un xic de Vila-real. Una persona que, bueno, com tants altres sent talent, van tindre que ir d'ací pues, per a desenvolupar-se, perquè evidentment fer animació en Vila-real pues, és més complicat. És difícil, sí. I el van captar els anglesos i no el van deixar ir d'allí. Ja el talent no? Que tenia. No? Efectivament. I va morir fa 2 anys, lamentablement l'amor mos ha privat de la maduresa d'un artista genial, i tot això se podrà veure en el convent Espai de l'Art. A més, este divendres fem per primera vegada, i aprofitant que és el Dia dels Museus, el Dia Internacional, la Nit al Museu. La Nit al Museu hem tingut molt d'èxit aquest any, tenim ja més de 20 xiquets apuntats, que passaran la nit al museu, fent activitats, soparan allí, desayunaran allí, i a més veuran l'obra de Pascu Pérez i en concret una de les obres que se diu Pirates, que serà un poc pues, el visionado no? més important de cine que faran. I bueno, jo espero que siga un èxit i que l'any que ve pues, apunten més xiquets i que siga una, diguem que una iniciativa que tinga duració en el temps. Ahí está, una iniciativa pionera per ara, que sí. no s'ha fet mai. Efectivament. Com pioner també va ser, Mònica, el pas de vianants, este famós que està ja instal·lat, està pintat en el centre de congressos per ara, no? Sí, per ara nosaltres el que pensàvem era que primer tenia que fer una prova piloto, clar. Com qualsevol cosa d'innovació, perquè n'hi havia moltes coses a contemplar. Pareix mentira que una cosa tan bàsica com un pas de vianants tinga tants preparatius i se tinga que mirar de tantes maneres i per tanta gent, però bé, nosaltres el que volem és que ja que som ciutat de la ciència i la innovació, que tot el que fem que tractem de que s'implante correctament i que perdure en el temps i que funcione, vamos. Estarà a prop d'estar en algun lloc de la ciutat? Sí, estem accelerant, gràcies, moltíssimes gràcies als funcionaris, perquè des de tots els departaments, tant des d'innovació, que és el que ho porta a terme, com serveis públics, mobilitat, policia local, tots estan treballant molt ràpidament per a veure si este cap de setmana per al partit del Real Madrid el podrem tindre pintat davant de l'estadi de la Ceràmica. Sí. Ah, molt bé. Seria ja... Això sí que seria innovador, seria, Sí, la veritat que desconeixem si podrà estar, perquè sí. La veritat que és un esforç molt important, a més policia que té que fer tots els informes i serveis públics justament són els que més treball podem dir que tenen dins de les festes i la veritat que estan col·laborant molt bé i ens donem les gràcies des d'ací. Es parles un poc de l'APP? Sí, bé, lo de, per acabar lo del pas de vianants, lo que m'agradaria que des de Vila-real tot el món sapiera és que el que estem tractant és que no siguin idees puntuals i ja està, sinó que tot partís d'una base, no? El ciutadà de Vila-real ha sigut el que ha anat fent demandes, tenim 5 o 6 demandes que han sigut generalitzades i molt importants per tot el poble i a partir d'ahí és on estem buscant solucions, no? El pas de vianants és el primer, que la veritat que ha sigut impactant la transcendència mediàtica que ha tingut sí. I sempre ve a partir de la sol·licitud del ciutadà i tractem de que siga una empresa local o d'ací a prop qui ho desenvolupi. Doncs això és molt important. I des de l'APP que m'estàs dient, doncs moltes coses venen d'ahir, no? Han fet entrevistes en les associacions de veïns, en les AMPES, i des de la bústia del ciutadà, que també ens venen queixes i suggerències, és també des de nosaltres on obtenim informació. Per a festes específicament tenim el programa de festes dins de l'APP i el que tractem és sempre apropar tots els actes a la ciutadania. No? Un dels que nosaltres veiem que més necessitat tenia, igual que ha tingut molt d'èxit la ruta de la tapa, ficar-la dins de l'APP, pues el programa de festes que ja és un típic i que tot el món va passant-se per ahí. Per altra banda, que també pensem que fa molta falta, teníem el Vila-real més neta, que és una icona on la gent pot picar, fer una foto on hi hagi un contenedor que estigui ple o trastos al carrer o qualsevol cosa de brutícia i que directament arribi a l'SPV. No? Estan contínuament rodant i netejant el servei de neteja i el camionet per a retirar trastos, però si aconseguim que el ciutadà ho notifique, pues sempre és molt més directe i molt més ràpid. I per acabar tenim també una part que està fent des de sempre el Departament de Comunicació. Núria Vargas està treballant moltíssim en això, però que la gent no coneix i que quan jo els ho explique els agrada molt. L'últim apartat de l'APP és el Flickr,
i al Flickr estan totes les fotos de totes les activitats que se fan a festes. No? Tenim més de 38.000 fotos penjades i quan li ho dic a la gent es busca, busca la seva penya. Dani de la Xulla, que està amb nosaltres per ahir, siguen moltes fotos. I la veritat que pensem que pot ser molt atractiu pel ciutadà. I si ven fotos també nosaltres, sí? Sí. Que buscamos, eh? Que buscamos, sí, perfecte. I tota la gent que es busca també, que segur que tota la gent que hi ha a Villarreal és una ciutat on en festes moltíssima gent és al carrer. Sí, per tant, en totes aquestes fotos segur que hi serà. També vaig ser al carrer el dia de la cabalgada, la gent. No sé si vos vau quedar en alguna crítica que va fer cap a l'Ajuntament. Sí. No sé tu. No, jo no la vaig veure, la cabalgata. No la vas veure, la cabalgata. Vale, jo sí, jo és una cosa que l'altre dia mos preguntàvem, si mos sentàvem mal les crítiques, jo pense que tot mos serveix per a dependre, no? N'hi ha coses que, per exemple, jo particularment no m'havia percatat del Jardí de l'Alguer, no? De lo dels coloms, i bueno, pues pot ser un bon repte, no? Per a buscar una solució innovadora. A mi m'agraden les crítiques, sí que agraeix moltíssim, i sempre ho dic, que la gent, encara que ho fiqui al Facebook, que la gent li agrada molt de ficar al Facebook, que d'alguna manera per això tenim la bústia del ciutadà, que mos ho faci arribar, perquè així no podem accelerar molt més els tràmits, que no simplement tindre una queixa, que fins que busquem tots els Facebooks de tot el món, fins que mos arriba sol tardar una miqueta més. Però jo penso que és molt interessant que la gent tinga possibilitat i tinga tota aquesta llibertat d'expressar el que sent i que a nosaltres mos arriba. Jo vull apuntar només que a mi em pareix bé que sempre que se faça en educació la gent faça crítica. De fet, és algo que històricament sempre ha estat ahí, no? En les ciutats, pues, a veure, hi ha ciutats, per exemple, en què hi havia una font o algo en la que la gent podia ficar pasquines i podia dir el que pensava i tal. Les falles, per exemple, que són més que una crítica social, no? Per tant, el humor, que és el que interessa. Exacte, mentre se faça en educació, sempre dic que se pot fer de tot. Molt bé. Mònica, Eduardo, no tenim més temps, ja passaríem així hores i hores xerrant, però no tenim més temps. Hem d'acabar així, que passeu unes molt bones festes. Estem ja, com hem dit abans, en l'Equador, queda la recta final, queda el dia gran, que és el patró, l'ofrena, etcètera, etcètera. Així que passeu unes molt bones festes de Sant Pasqual. Igualment. Moltes gràcies, igualment. A tot Vila-real. Sí. I al so de les campanes seguim amb més protagonistes així en la bodegueta de TV4. El millor pa tradicional, el de tota la vida, a Pepe Macianet. A més d'una gran varietat de reposteria, dolç i també salat. Catering a domicili. Wap-a-doo, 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 wap-a-doo.